Per a mi els senyals són eixos cicatrius o eixes senyals que no tenen per què ser físiques, sinó també psicològiques, i que la societat un poc i el sistema patriarcal en el que vivim ens deixa a totes. Pot ser una senyal física perquè algú t'ha pegat, o pot ser una senyal en com perceps el teu cos, o pot ser una senyal a un trauma que pots tindre de menuda i que no eres capaç de superar. I tot això són senyals que totes les dones tenim, que per això un poc compartim totes, i aleshores no les hem d'amagar i tampoc les hem de negar, sinó que hem de viure amb elles i un poc també fer-les valdre, no? I posar-los el valor de jo sóc així i he passat això o tinc això, però això també m'està fent créixer i superar-ho.